Bé, doncs Déu parla en primer lloc amb la creació, en la bellesa del paisatge, l'alta muntanya, els rius, els ocells. També en parla amb la bellesa de l'art, l'arquitectura, la pintura, la música, la poesia. Déu també parla a l'interior del cor, amb les emocions interiors, l'esperit que t'inspira, t'impulsa a perdonar o t'impulsa a resar o t'impulsa a estimar. Després parla Déu sobretot amb la Sagrada Escriptura. Aquí Déu s'ha revelat a ell mateix, no només manaments i coses de saviesa, que també, sinó Déu s'ha revelat a ell mateix amb Jesucrist com a plenitud, i allà ho trobem tot, a la Sagrada Escriptura. Després Déu parla en els pobres. El rostre dels pobres diu que Jesús s'identifica amb ells. Déu també parla en els germans. Sant Francesc parlava de que Déu ens parla a través dels germans, dels que ens fan i ens diuen els germans. Tot és una simfonia a la que parla Déu, l'únic que cal és tenir orelles i ulls.